El bosc de Poblet i l'Espluga de Francolí són els escenaris d'una de les recreacions més interessants de la figura de l'avar a la literatura universal. Parlem de les Canyapobres, de Narcís Oller. Narcís Oller, contemporani d'Emile Zola, els Goncourt, José María de Pereda o Emilia Pardo Bazán, és un dels grans escriptors realistes del segle XIX europeu. Oller situa les Canyapobres a Pratvell i amb això ens diu que el lloc que li ha fet de mirall per escriure la novel·la és un paratge d'una gran bellesa. El tren hi arriba el 1865 i ho canvia tot. Travessem el riu Francolí, on tenia propietats el protagonista. Anem fins a la Font Baixa, les 17 fonts, al peu de la vila de l'Espluga. Pugem pel carrer dels Ametllers, que fa de cintura a l'antic castell. L'avar tenia un magatzem al carrer de la Roca. La fonda li servia per fer els seus negocis d'usura i el notari Xirinac li preparava la documentació. Però quan els negocis es van arruïnar, les Canyapobres es va refugiar al camp, tement que li robessin l'or. Resseguim el seu camí per les antigues granges del monestir de Poblet, Milmanda, Riu de Vella, l'espès alzinar de la Mata, i arribem a la Granja Mitjana, que a la novel·la s'anomena La Coma. Enmig d'aquella bellesa, les Canyapobres, per un temps, va ser feliç. A l'hivern, l'avar s'instal·la al castell. Era un edifici del segle XIV que coronava l'Espluga de Francolí amb les seves torres i els seus merlets, però ja força arruïnat, com la seva ànima. Aquí tenen lloc les escenes d'una avarícia més extrema de la novel·la. Al mateix temps, s'inicia l'explotació d'unes mines que poc després queden abandonades. La mina atrevida és el barranc de l'Argentada. Uns segrestadors hi van amagar l'avar mentre esperaven el rescat. Entrem a la mina. Reproduïm la impressió que van tenir els enginyers quan van notar allò que penjava sobre els seus caps. El castell es va esfondrar i les seves pedres van servir per a projectes nous. A la novel·la, una fàbrica. A la realitat, l'Església Nova. L'indret va progressar. Es va construir un balneari al voltant de les fonts de ferro anomenat Vila en Gràcia. Avui és la seu de l'alberg Jaume I i del paratge natural d'interès nacional de Poblet. Amb la ruta de les Canyapobres podem fer activitats pedagògiques, senderisme, recorreguts en 4x4, bicicleta o caminada urbana. S'afegeix als múltiples atractius de la ruta del Cister i convida a recórrer de la mà de la literatura els paratges del bosc de Poblet i l'Espluga de Francolí. Thank you.